públic de la Roca, no anem vestits per l'ocasió. A veure, quina cosa és l'element que més ens caracteritza? No ho sé. Potser els nostres vestits, les nostres carrosses, els bancs de la nostra comparsa, no ho sé. No, Carles, no! Les plomes! Oh. Què seria la nostra festa sense plomes? Un concurs del carnaval de les festes d'Ancona 2018! Som la carnavalesca d'Olot i Castellfollit de Marroca, una colla fundada fa 25 anys i que avui seguim ben vius amb la finalitat d'encomanar alegria, color i a tothom que ens veu desfilar. Ser carnavalero significa moltes coses, però ser-ho durant 25 anys simbolitza haver creat un projecte sòlid que ens en sentim orgullosos i en el que hi han participat no només els que avui són carnavalesca, sinó moltes altres persones que abans que nosaltres també han encomanat l'alegria del carnaval, representant Olot i Castellfollit de la Roca arreu de les nostres comarques. A tots ells, moltes gràcies! Som conscients que per tenir uns carnavals ben lluïts sempre es necessita el color de moltes colles, com la nostra. Sense elles això no seria possible. Avui hem volgut comptar amb els representants d'aquestes colles en aquest any tan solemne del pregó de festes. Demanem un fort aplaudiment a totes les colles d'Olot i comarca que avui ens acompanyen des de l'altre balcó d'aquest ajuntament. La música i el ball.
varen dir que participava en aquest pregó, vaig pensar en la gran oportunitat que tenia. Poder adreçar-me a tots vosaltres amb una altaveu com el que tinc en aquests moments és únic. He passat moltes hores cosint peces meravelloses, plenes de lluentons i plenes d'alegria. Robes de tots colors i de totes mides. Aquesta diferència ens fa immensament rics. I aquesta diferència fa que viure en una societat que basa la seva convivència en el respecte sigui una passada. Avui, des d'aquí, voldria desitjar-vos que passeu una gran festa major, que en gaudiu i que feu del respecte a la diversitat la més gran bandera que mai podrem aixecar. Respecte és futur. Bona festa major. Bona nit, Olot i comarca. Segurament sóc el més vell de tots. Em fa molta il·lusió ser pregoner d'aquestes estimades festes de la Mare de Déu d'Altura. La il·lusió, precisament, és el que sempre ha marcat la meva vida. Cal tenir il·lusió. Demano a la gent gran que tinguin il·lusió, que feu coses, que us mogueu. Som grans i això vol dir que som savis. Savis en la vida, savis en valors, savis en experiència. Som els mestres de la nostra societat. Gent grans d'Olot, hem de fer el paper que ens toca, ensenyar. Movem-nos per ensenyar a tot el jovent d'Olot i comarca allò que hem après en la nostra vida. Ensenyem respecte, calma, amor, senzillesa i humanitat. Ensenyem que les persones no deixem de ser persones quan ens fem grans. Sortim de casa i ensenyem als nostres joves. Posem un granet de sorra i llaurem una terra que florirà en cada ensenyament nostre. Aquestes festes també són les festes de la gent gran. Visca el carnaval, visca els carrossaires i que visqui les festes d'Altura 2018. Carnavaleres i carnavaleres! Acabem amb uns missatges bàsics per unes festes d'Altura ben lluïdes. Noies i nois, repetiu amb nosaltres. No és no! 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 Només sí és sí. Si no és sí, és no. I no és no! Siguem nets, la ciutat que tenim és molt bonica. És un entorn net que estimem i que el volem tal i com és. Siguem nets, fem un joc net. Estudiem el programa de festes, traiem tot el suc possible a aquestes festes d'Altura. Feu marranades, torinades, balleu una hora o moltes hores. Que
participació de la carnavalesca i altres colles de les nostres contrades que avui ens acompanyen. Més de 200 balladors carnavaleros que pel seu ritme donaran inici a aquestes festes d'altura. Gràcies a tots i queden inaugurades